Avui a la nit dels avis, mobilitat i transport. Parlem dels vianants, dels usuaris, del transport públic, del tren, d'anar a peu, anar en bicicleta, de l'economia. Anem bé, sobretot aquí a Terrassa, segur que tenim moltes esperances per millorar, perquè allà molt bona feina. Ho tenim tot preparat, doncs, comencem. Mantenir la mobilitat de la gent gran és un dels elements clau de l'envelliment saludable. La capacitat de moure's per la ciutat és un factor que ajuda al manteniment de la qualitat de vida i de la salut. Reforça l'autonomia personal, així com les possibilitats d'assegurar una vida social i personal activa. La gent gran com a ciutadans tenen dret a la mobilitat. Aquest dret, en ocasions, és difícil de realitzar, ateses les seves pròpies limitacions i també que es poden agreujar pels impediments que es poden trobar en el medi urbà. Les administracions públiques han de procurar els mitjans humans, tècnics i d'infraestructures necessaris per garantir l'efectivitat d'aquest dret. I per parlar del tema d'avui ens acompanya la Susi López, que és la directora del Servei de Mobilitat de l'Ajuntament de Terrassa. També el Joan Aragonès, que va ser tècnic de mobilitat de l'Ajuntament de Terrassa de l'any 1972 al 2008. També el Manuel Tórtola. Manuel Tórtola és representant de la gent gran a la taula de mobilitat, membre dels Llelloflautes i també de Marea Pensionistes. I per acabar, la Maite Farnós, que és agent de la policia municipal d'aquí Terrassa. I al públic d'avui ens acompanyen usuaris d'activitats dirigides del Club Natació Terrassa, que ens explicaran, evidentment, quines activitats fan, però sobretot, com hi van a fer aquestes activitats, si van a peu, en transport públic o amb el cotxe propi. Susi, per començar, quan parlem de mobilitat, a què ens referim? Per exemple, a moure'ns per la ciutat, el transport, la qualitat o tot plegat? Sí, efectivament, quan parlem de mobilitat, parlem en general de la mobilitat de les persones, però també de la mobilitat de les mercaderies. Clar. Quan parlem de mobilitat sostenible, que és com un concepte que s'ha anat incorporant des de fa 20 anys, doncs és no només garantir que tot això es pugui fer, sinó que es pugui fer sense comprometre els recursos que tenim actualment, no? Per tant, fer que sigui de la forma que menys consum energètic produeixi, que menys contaminació acabi emetent, en fi, no? que el cercle el tanquem. No? Clar, l'important és que, per exemple, l'any 2000, a través del Pacte de la Mobilitat, una quarantena d'institucions de la ciutat, tant públiques com privades, veu partir aquestes línies mestres. No? Explica'ns una miqueta quins són aquests eixos bàsics de la mobilitat i el transport de Terrassa. El Pacte per la Mobilitat va ser un document que al final signaven les entitats de la ciutat, que signaven també els grups polítics, que servia doncs, per marcar el camí, per marcar la visió de futur. No? I per tant el que marcava és doncs, hem de canviar el model de mobilitat que teníem en aquell moment, estem parlant dels anys 90, no? Hem de canviar el model de mobilitat, que era un model molt basat en el vehicle privat, per afavorir la mobilitat a peu, afavorir la mobilitat en bicicleta, afavorir la mobilitat en transport públic i, per tant, el document al final és una sèrie d'intencions, no? D'anar canviant aquest model, doncs, afavorint aquesta mobilitat més sostenible. Bàsicament és això i és un document que encara avui el conservem, no? Tot i que ara ja hem fet la revisió del Pla de Mobilitat i hem redactat una miqueta els objectius, però amb la mateixa, diríem, la mateixa filosofia. La mateixa filosofia i sí, línia. Sí. Bàsicament, i el Joan ens explicarà, perquè vas estar molt temps com a tècnic de mobilitat, ara s'aposta clarament, i si no que em corregeixi la Susi, de cara als vianants, de cara als usuaris. En la teva època, els vianants i els usuaris quedaven, no sé si en tercer o quart terme, perquè primer eren els vehicles, no, Joan? Sí. Sí, sí. O sigui, no només des del punt de vista de mobilitat, sinó el propi urbanisme es gestionava i es gestava i es feia tenint com a element principal el vehicle. I el que era més important en el moment era que aquell vehicle pogués arribar a tot arreu. Els comerços volien que els vehicles passessin per davant del seu comerç perquè si no passaven els vehicles per davant del seu comerç no vendrien. Clar. La gent... Tu, amb aquest aspecte, perquè jo he parlat amb tu, vas tindre fins i tot conflictes vianals i de comerços, perquè ara és molt fàcil dir, bueno, és millor peatonal perquè la gent passeja i va al comerç i als serveis. Però en aquell moment, quan tu, Joan, deies, anem a fer tal carrer peatonal, no sé si va ser el Sant Pere... Sí, sí. Mira, la cosa va començar. Jo vaig entrar a l'Ajuntament el 72, em vaig dedicar a mobilitat a partir del 70, entre 74 i 75, i a partir d'aquí vam començar.
La idea era gestionar els cotxes, gestionar la seguretat dels cotxes. Els cotxes havien de posar semàfors perquè els cotxes no xoquessin entre ells, no perquè deixessin passar les persones, sinó perquè els cotxes no xoquessin entre ells. I bueno, estàvem en aquest marc. I aquest marc no estava definit per res. Veníem d'una expulsió de les bicicletes, dels vianants i dels carros, que havien estat ocupats aquests espais, que havien estat ocupant el que era la via pública anys enrere, els anys 40 estàvem en aquesta situació, els anys 50 hi ha l'expulsió d'aquests elements i es passa al vehicle. I el vehicle és el gestor, és el principal, és l'estrella. És el protagonista. És el protagonista. A Terrassa devia ser, no recordo exactament, però estem parlant, jo crec, que de l'any... principis a finals dels 70, a finals dels 70, es va peatonalitzar un primer carrer, que va ser el carrer Cremat. El carrer Cremat, correcte. El carrer Cremat es va peatonalitzar, i el peatonalitzar aquell, com que era un carrer petit i els comerciants i els veïns ho entenien, es va poder gestionar i es va poder gestionar bé. Després d'allò va funcionar i jo vaig dir, victòria, ja hem guanyat. Clar, però aquí va ser el model a seguir, no, Joan? Sí. Primer, el carrer Cremat, vale? I no va haver tants problemes, no? I després el carrer Sant Pere. El carrer Sant Pere per què? Perquè, si recordem, hi havia una cantonada de baix que quan passava un cotxe tu havies d'entrar en una porta de la Montserratina o d'una altra, perquè el cotxe no hi havia vorera. Gestionem aquest, intentem, fem un projecte, intentem parlar amb els veïns i comencem unes obres a l'estiu perquè quan arribi la campanya de Nadal el carrer Sant Pere estigui asfaltat, estigui peatonalitzat. Peatonalitzat. Hi ha un col·lectiu determinat que posa un interdicte i aquest interdicte ens para les obres. I llavors què passa? Para les obres, es retrasen les obres i què passa? Arriba la campanya de Nadal i els comerciants es queixen dient que sembla mentida que, no, que hi hagi fang en el carrer i que no es pugui circular. I els intents, escolti, miri, si, sap què? Vagi i parli amb aquests senyors d'allà, que són els que han posat l'interdicte, perquè si no sí que estaria acabat. Clar, clar. Va costar i al final es va aconseguir fer. I va ser un èxit, no? I va ser un èxit. Va ser un èxit, clar. Sí, sí. Aquí, Manol, és important, tu que també ets pensionista, tu has vist molt canvi a la ciutat referent a la mobilitat, el que deia el Joan, de que abans la prioritat era el vehicle i els vianants, pues, que s'espavilessin, com aquell qui diu. Tanta diferència com podem parlar d'uns 600 i els cotxes que tenim avui. Clar, uns 600 quan diem el cotxe, els 600 del cotxe. A primers dels anys 60, per exemple, els cotxes no portaven intermitent. Tenien que fer-ho aixecant la mà, traient la mà fora, no? per la finestreta. No? Per sí, que la diferència ha canviat amb el tema dels carrers és el mateix. Clar. És exactament el mateix. Sí. I el canvi mental de que tots tenim, de que realment què és el que tenim que fer per utilitzar els carrers, també ha variat totalment. Als anys 60, primers dels 70, el que no tingués uns 600 per anar al popa, per anar de vacances, pues era una desgràcia familiar. Bueno, i si llavors, si tenies un 124 o 1.430, millor ja, no? Això ja era el nou plus ultra. Hi va haver un moment que el vehicle no era només un mitjà de transport, sinó era el segell del nivell de vida, de l'estatus que tu tenies en la societat. Clar. Llavors no tenies cotxe i deien, però no tens cotxe. Jo me'n recordo que jo vaig arribar als 30 anys i no tenia cotxe. El meu pare em deia que no el podia pagar perquè no es... I era, tenia un comerç i tenia un instal·lador. I deia, no, és que a més, és el pàrquing, és el no sé què, és el no sé quant. I quan ell deia això, l'altra gent deia, no, sí, no cal, parca-la al carrer. Parca al carrer, bueno, al carrer. I el carrer ara és per a les persones, perquè puguin transitar, i per això s'ha fet la taula de la mobilitat. Tu, Manuel, fa poc que hi ets, si ara, Susi, tu fa poc que hi ets i estàs a la taula, però hi ets perquè valores que han d'haver uns canvis, no? Sí, exacte. Jo, pràcticament, reunions de la taula, gairebé, solament hem tingut una vegada, i aquest divendres que tindrem una reunió també. Són les primeres. Més he estat amb altres temes. Amb els altres temes. Però t'hi has posat perquè veus que s'ha de fer alguna cosa. Sí, ho sí, deia. Però, lògicament, dintre de com automobilista que he sigut des dels anys 60 fins ara, i
ara cada vegada m'agrada més caminar que no, clar, que no anar amb el millor. Cotxe. Susi, no, anava a dir que hi ha hagut un canvi absolutament des de l'època que parla el Joan a l'època que estem ara. O sigui, abans era un bé molt preciat el vehicle privat, sí, i ara sí. Aquest bé tan preciat s'ha convertit en una tableta. Clar, o sigui, ara per la gent jove pues, és molt més interessant tenir una tablet o tenir tablet, una bona connexió a internet que tenir un cotxe. El cotxe està perdent, diríem, valor de prestigi, valor el que tenia, no? Que és important, és important. També avui que ens acompanya la Maite, que és agent de la Policia Municipal d'aquí Terrassa, vosaltres el que feu més, un treball potser més pedagògic, més de conscienciació i també una miqueta de seguretat, no, viària? Sí. Què és el que treballeu, què és el que feu? Nosaltres el que fem és molta prevenció. Clar. Jo estic en el Departament d'Educació Viària i allà el que fem és molta prevenció. El que m'ha fet molta gràcia és el que ha explicat el Miquel, no? En el tema dels 600, que havia de treure la mà i tampoc es portava cinturó, cosa que clar, avui dia impensable. No? Encara va vindre molt després, eh? Sí. Sí, nosaltres tenim... Hi ha el departament que va per les escoles explicant als nois i noies, fem l'educació, però també és veritat que hi ha hagut de l'obra social la Caixa, juntament amb Creu Roja i a l'Ajuntament, en col·laboració a l'Ajuntament, es va fer un programa per la gent gran, a acompanyar persones grans. Els sempre acompanyats. Els sempre acompanyats, correcte. Exacte. Aleshores, d'allà a la gent gran també els hi parlem de prevenció. Prevenció en el què els expliqueu, què els hi comenteu, què han de prevenir? Ui, en tema de prevenció ciutadana, el tema de quan vagin al carrer, no? Quan vagin a les pensions, quan vagin a les caixes a cobrar la pensió, sobretot que vigilin qui tenen al costat, no portar molts diners a sobre, portar sempre el bolso, sobretot les senyores creuats, no? Perquè no els hi facin una estrabada, els puguin tirar a terra i els puguin fer mal. També el que quan ens entra una trucada d'algun tema relacionat amb la gent gran i evidentment hi anem, veiem la situació i si nosaltres podem solucionar-ho, solucionem i si no ho derivem al departament que correspongui. Clar, clar, clar. L'important és això, la feina que vosaltres feu, tant pedagògica, l'educació viària, i també donar resultat a les problemàtiques que poden haver davant dels robatoris. També, Susi, en el tema de la gent gran, a vegades la gent gran travessa per on no ha de travessar i moltes vegades a la pròpia ciutat hi ha molts accidents que, bueno, malauradament pateixen la gent gran, no? Això és una realitat, no sé com ho podem afrontar, millorar... A veure, no hi ha molta accidentalitat, eh? O sigui, a Terrassa, perquè la gent es faci una idea, hi ha 2.000 accidents a l'any, sí. D'aquests 2.000 accidents hi ha 1.000 víctimes, vull dir persones que tenen algun tipus de lesió greu, 4 morts, això sí que ha sigut un valor bastant elevat de l'any 2015... Clar. Però en general estem parlant de 1.000 persones que tenen, bueno, que tenen algun tipus de la gent gran, estàvem mirant les estadístiques abans d'entrar, hi ha només 34 persones que hagin estat atropellades, que hagin tingut un atropellament, no amb una conseqüència mortal, sinó que hagin tingut algun tipus d'atropellament. Sí. Per tant, si mirem aquesta xifra comparada amb els milions de desplaçaments que es fan durant tot un any, pues, home, no podem dir que siguin molts accidents ni molt menys, no? Ni comparativament amb altres ciutats tampoc. Ara sí que passa que de tant en tant pues, hi ha persones que travessen per on no toca i això com suposa un risc més alt. Què hem de fer aquí? Home, sempre... Bueno, la Maite això us ho explicaria molt millor, no? Sí. Però... sí, sí, jo els aconsellaria a la gent gran que quan vagin caminant, sobretot a l'hora de travessar un pas de vianant, que vigilin. Bueno, i que passin per un pas de vianant, perquè moltes vegades sí, no passen ni per el pas de vianant. No? Exacte, a vegades van i et creuen per qualsevol lloc, i és molt perillós. Sí. Evidentment que quan passin per un pas de vianant sempre hi hagi el contacte visual amb el conductor, no? Que no vagin, directament cap a l'altre cantó, és a mirar, sempre tenen que tenir el contacte visual amb el conductor. Quan arribin a un pas de vianant regulat per semàfors, a vegades per la mobilitat que tenim doncs no podem anar tan de pressa i si arribem i està verd doncs esperem a l'altre semàfor que es torni a posar verd i així evitem que ens puguin atropellar perquè clar, una lesió amb una gent gran sempre és molt més complicada, no? I els reflexos són uns altres. Exacte. Són uns altres. Sí. Digue, Manuel. Hi ha també que tindre en compte que els atropellaments a la gent gran normalment aquesta mateixa persona que ha sigut atropellada perquè ha passat amb vermell o ha passat pel mig entre dos semàfors, aquesta mateixa persona, 5 anys abans, mai l'hauria fet. Mai l'hauria fet. O sigui,
penso que aquesta persona ja educar-la més ja no es pot, perquè el problema no està en l'educació, que el tenia, sí, sinó que la seva ment l'ha anat perdent. Però aquest falta, és el problema. Però llavors faltaria, Manuel, d'alguna manera arribar a aquestes persones perquè no facin aquestes problemàtiques, perquè si no per ells mateixos pot anar al propi resultat. Això ja seria un tema més de salut, de com treballar-ho, perquè potser són de facultats cognitives. Ara anem nosaltres al carrer a preguntar, aviam si tenim, després anem amb tu, Joan, aviam si tenim una bona xarxa de transport públic, aviam. Sí. Allà on visc jo, sí. Suposo que si visqués en alguna barriada, al carrer Salmerón, i em passen diversos autobusos per anar cap al centre. Sí. Creo que sí, no lo cojo mucho, pero creo que sí. La xarxa de transport públic generalment està bastant bé. Sí que hi ha alguns números que potser tindrien que passar més sovint, però generalment jo estic contenta. Por nosotros sí, oye. Porque nos cogen un sitio muy bueno. Pero claro, quien viva más afuera de... De radio pues... que nosotros tenemos un radio muy bueno. No nos podemos quejar. Sí, yo creo que sí. En relació als trens, bueno, els trens, la comunicació dels trens i autobús, sí. I totes les línies estan connectades perfectament. Els horaris també s'adequen bastant. Crec que sí. Muy bien. La verdad es que facilita bastante moverse. No, no, está bastante bien. Yo lo veo bastante bien, aunque yo lo cojo poco. Yo uso más el coche, pero yo lo veo bastante bien. Ahora han puesto aquí esto nuevo, que es muy importante. Esto hacía falta, porque la gente se tiene que subir arriba. Allí la estación de norte, y entonces esto es muy importante. Han puesto varias estaciones nuevas, y esto, yo el transporte en Terrassa lo veo muy bien. Bueno, estem veient que hi ha optimisme, que hi ha bona feina, però segur que hi ha moltes coses a millorar. Ara m'agradaria sentir-vos a vosaltres. Tenim una bona SUSI, una bona xarxa de transport públic? Home, jo més que la meva opinió personal et diré el resultat de les enquestes que es fan anualment al servei, i que ho fa una, no? Sí, ho fa una empresa externa, i el que demana la gent és que valori diferents factors, no? Com el tema de la freqüència, com el tema de si està massa a prop o massa lluny al servei de casa seva, i del resultat d'aquesta enquesta sempre està entre un 7 i un 8, o sigui, notes bastant altes, i més aviat el 7 cap amunt, notable alt. Molt bé. Amb la qual cosa jo crec que la gent el valora positivament. Tot és millorable, òbviament, eh? I clar que seria millorable la freqüència, la gent li agrada que l'autobús passi molt ràpid, però al final tenim aquella xarxa també que ens podem permetre econòmicament, perquè això té un cost important de 12 milions a l'any, que és el que costa el servei, 12 milions. 12 milions, que també la gent també ha de saber-ho. Sí, i que hi ha una part que es paga amb la tarifa, però hi ha una part que es paga en subvenció, pràcticament la meitat. La meitat es paga en forma de tarifa i l'altra meitat es paga amb una aportació dels impostos, diríem, de tots els impostos que recapten, s'aporta per pagar aquests costos de 12 milions. Molt bé. Joan, anaves a dir alguna cosa? No, bueno... Primer, abans de la pregunta al carrer, em sembla que volies dir alguna cosa? Sí, quan estàvem parlant del tema de la gent gran i com arribar a aquesta gent gran, jo diria que sí, que és el que s'ha dit, però també hem de tenir en compte, i això la Susi ho sap, que també s'ha de... El que dèiem al principi, l'urbanisme era un... El disseny dels carrers estava fet d'una manera que el que primava era el vehicle. Hem d'aconseguir que aquest disseny no primi el vehicle, sinó que primi l'impacte, o sigui, que el conductor, que l'usuari d'aquell carrer sigui capaç de llegir aquell carrer, què és l'entorn. I quan això es aconsegueix, difícilment, perquè allà on se produeixen aquests passos de gent que travessa d'un cantó a l'altre i que no utilitza el semàfor, en general, no ho sé, però vull dir, almenys pel que jo sabia quan hi estava, es produeix no en les grans avingudes, sinó en aquests carrers de barri, per entendre'ns. Que aquests carrers són els que, d'alguna manera, tot això que deia jo, se soluciona quan, a més d'aquest disseny, s'aplica el que s'està fent en aquests moments, que són les zones 30, que d'alguna manera, que és el que fa, és ja preveure, predisposar en el conductor que tingui una atenció, perquè s'està movent en un entorn on hi ha canalla, hi ha gent gran, hi ha molts vianants. I això... no és només de cultura de la gent gran, sinó que és de cultura general. De la societat. I de la societat. De la pròpia societat. I, sobretot, el disseny. El disseny és molt important. El disseny que et deixa llegir això. Clar. Digues-ho, sí. Sí, no, per enllaçar amb el que diu el Joan, no? O sigui, és molt important entendre això, que en els anys 80, en els anys 70, tota la planificació la feien per donar la màxima capacitat viària al cotxe. I, en canvi, ara, això ha canviat radicalment. Ara la fem basada en la planificació... en la capacitat ambiental
de la ciutat. Mm, o sigui, a l'entorn. De la ciutat, diríem. O sigui, sí, si tu tens un problema de contaminació, tens un problema de soroll als carrers, doncs per aquell carrer és evident que no poden circular més cotxes dels que realment és capaç d'assumir el nivell acústic. No? Clar, clar, clar. Per tant, ara ha canviat radicalment. Ja deixem de pensar en donar la màxima capacitat viària i millor... I pensem cap aquí. Bueno, i a més apostar amb el transport públic, perquè aquest programa és un programa dedicat a la gent gran. Parla'ns una miqueta resumidament del tema de la T blanca, perquè és una targeta que aposta pel transport públic i aposta per la gent gran, Susi. Clar, la targeta T blanca és una targeta que està pensada per les persones majors de 65 anys i també per altres tres col·lectius, persones amb discapacitat o persones prejubilades, que el que intenta és el que fa és donar un títol de transport a un cost baratíssim, a una tarifa plana, o sigui, tu pagues 5 o 10 o 15 o 20 euros per tot un any d'utilització del servei d'autobusos urbans, i el preu va en funció del teu nivell de renda. Clar. O sigui, les persones que tenen un nivell de renda inferior pagaran només 5 euros. És equitatiu. Però, en canvi, aquell que tingui un nivell de renda superior pagarà al màxim 20 euros. Si ja superes un determinat nivell, ja no tens dret a la targeta, perquè, òbviament, al final això és algo que es paga també amb els impostos, i, per tant, s'ha de mirar de donar-ho a aquell que ho necessita. No? Clar. Tenim una xarxa de transport públic, com deien la majoria de gent, molt, molt interessant. Per exemple, el tema del transport dels autobusos, a més, amb unes 14 línies urbanes, però tot això no sé si figura o a partir d'aquí hem de millorar, que és dintre el pla de mobilitat urbana sostenible de Terrassa, que és des del 2016 aquest any fins al 2021. Una mica com s'aplicarà i què s'aplicarà? En temes objectius molt generals. Sí, el pla de mobilitat contempla moltes mesures, però hi ha dos com molt estratègiques. Una és, pensant des d'aquest punt de vista de millorar el medi ambient, diríem, o sigui, la contaminació, reduir la contaminació i el consum energètic, el que fa és una proposta al centre de la ciutat amb la creació d'una zona urbana d'atmosfera protegida, que se li diu. D'atmosfera protegida. Sí, què vol dir? Que és un àmbit al centre de la ciutat que el que pretén és reduir progressivament l'ús del vehicle privat en aquest interior. Reduir-lo progressivament i, sobretot, reduir l'ús del vehicle més contaminant, d'aquells que siguin més contaminants. Per tant, es faran diferents actuacions progressives en aquest període de 6 anys per aconseguir reduir aquest ús del vehicle. O sigui, que la gent que vol anar al centre, que són un de cada dos desplaçaments, tenen origen o destinació a aquest àmbit central, no a l'illa, l'àmbit una miqueta més gran, el centre-centre. Sí, ampliem. Doncs que tota la gent que vol anar al centre pugui fer-ho, tingui uns itineraris molt agradables a peu, tingui uns itineraris molt agradables en bicicleta, tingui una xarxa de transport públic que li permeti accedir i que no li sigui necessari la utilització del vehicle privat. Clar, clar. Aquí, Manuel, jo suposo que, com a persona que estàs implicada en la societat, en la taula de mobilitat, aquest també és el propi objectiu de la gent gran i potser de les llallaflautes. Sí, i entenc, també estem d'acord en el pla de mobilitat, però sempre amb una condició. Nosaltres també ens preocupa una miqueta que abans inclús de fer aquesta granilla, es treballi una miqueta a la perifèria. Perquè, si no, el que tindrien és que traurien del centre el problema dels cotxes i el que farien és posar el problema a la perifèria. Primer, tindrien que adequar els carrers i les grans vies de la perifèria per absorbir tot el que sortirà del centre. Clar. Però hem d'entendre que el que pretén el pla de mobilitat no és desplaçar els cotxes d'un lloc a l'altre. El que pretén és que la persona ja en origen, des de casa seva, no li sigui necessari la utilització d'aquest vehicle privat. I això és el que pretén. En cap moment el que pretén és expulsar els vehicles cap a altres vies, sinó donar aquests itineraris, fer-los molt evidents a peu, en bici, en transport públic, perquè ja no sigui necessari, perquè jo ja pugui fer-ho a peu i em sigui agradable i, a més, sàpiga que això comporta més salut per mi i que, a més, amb això estàs contribuint perquè no hi hagi tanta contaminació. O sigui, un tema social, ja, no? Es busca aquest efecte. Si no, es busca... Sí, però això és una bona idea. Però a l'hora... De la pràctica. De la pràctica i d'arribar no serà perfecta. No serà perfecte. Molta gent sí que assumirà que té que anar molt menys al cotxe i més endavant anant. Però moltes persones canviaran l'art de ruta i anaran a la perifèria amb qualsevol molèsties per la perifèria. Això és el que nosaltres ens agradaria, que primer... Per això jo penso que, Manuel, ara fem una petita pausa. És important la taula i la mobilitat perquè les associacions parleu i busqueu aquestes solucions, aquestes eines, perquè entre tots construïm la societat i, sobretot, la mobilitat. Fem una petita pausa i tornem a estar amb tots vosaltres. Gràcies.
Bé, doncs després d'aquesta petita pausa tornem a estar amb tots vosaltres a la nit dels savis. Avui, mobilitat i transport. Ens acompanyen usuaris del Club Natació Terrassa, persones molt actives que molts d'ells a les 6 del matí ja estan allà al gimnàs. Fèlix, tu a les 6 del matí no, oi? No, no tant. Tu a les 6 del matí? Així que em vaig jubilar, el primer que vaig fer és fer-me soci del Club Natació Terrassa i vaig 3 cops a la setmana amb unes monitores estupendes, uns vestuaris fantàstics, o sigui que un club 5 estrelles. 5 estrelles. I la mobilitat a Terrassa també 5 estrelles? Jo tinc la sort que vinc a prop i vaig a peu. Vale. Però la mobilitat a Terrassa, doncs, tot és millorable, com sempre. Oi? Com què, per exemple? Què milloraries, va? Jo el que trobo moltes vegades anant amb autobús, que hi ha molts sotracs. Vol dir que jo el que milloraria és l'asfalt de tots els carrers per allà on passen, perquè... I després, a veure si es pogués superar una mica l'educació de tots plegats. Clar. Tal que passa sense poder, com els autobusos per un pas a Cebre, que et passen per davant i per darrere, tothom té tard. Clar. Vull dir que hi hauríem de tenir una mica més de calma. Tota la societat en si, aquesta pedagogia, aquesta educació, perquè tots rutllessin molt millor, eh? Exacte. Molt. Després hi ha el tema, sí, quant a mobilitat, que aquí també és important fer front a la bellesa. A part de la física, també hi ha la mental. Clar. Tenir la ment ocupada. Estar... La mobilitat mental ja, seria? Exacte. Clar. Estar pendent, doncs, de... no de la televisió, perquè és un rotllo. Sí, menys que anar al Terrassa. Menys al Terrassa. Clar. Sí. Però, verdaderament, el que interessa és interessar-te per estudiar. Clar. Perquè... Tu estàs a Aula Gran. Sí, allà tenim un lema que aprendre és viure. Aprendre és viure. El moment que deixes d'aprendre, ja envelleixes. I rovelles, clar. Rovelles. Anem a passar que... a la companya que tenim aquí al costat, sí, aviam què ens explica, perquè ella va molt al Club Natació. Li passes el micro? Molt bé. El teu nom? Montserrat Voladeres. Voladeres, tu de tota la vida has fet gimnàsia, sí, també hi vas al Club Natació. Sí. Què fas? Acosta una mica més. Ah. Quina activitat fas? Bueno, cada dia fem una activitat diferent. Sí. Com per exemple? Ballar, estiraments, després he fet aigua gym, natació, bueno, de tot. De tot una miqueta. Vas caminant tu? Jo caminant, al Club Natació, sí, perquè ho tens a prop. Un quart d'hora. Un quart d'hora, caminant, sí, passejant, està bé, no? Sí. Cap a quina hora hi vas? Jo a les 8, cada dia. A les 8 cada dia? Cada dia. Molt bé. La senyora del costat, a les 8 també, cada dia? Passa-li. Caminant també? Hola, sóc la Rafi, jo també, cada dia a les 8. Fem la mateixa classe que ella. Ah, fer la mateixa classe. Sí, sí, ens agrada molt. Molt bé, molt bé. M'agrada molt, molt. I per què a peu i no amb autobús, per exemple? Perquè estic al costat, 5 minuts. Ah, clar, clar, clar. Clar, si pico al costat del club. És més fàcil. I aquell senyor, sí, també? També, és el meu marit. És el seu marit? Sí, jo soy su marido y vivo allí també con ella. Sí? Vale, vale, vale. O sigui, sí, viviu junts i aneu al gimnàs junts. Sí. I aneu a peu junts, també? Sí. Vale, molt bé. Cuando no bailar, bueno, de tot un poquito. De tot, no? Sí. L'important és moure. Parlem de la mobilitat del transport, però també parlem de la mobilitat, com deia el senyor Fèlix, la mobilitat mental, que és important no rovellar-se, eh? Sí, i tant que sí. Country, de tota una miqueta. Sí. Molt bé. Passem a darrere, perquè hi ha les noies, les matineres, li direm. Tenim les matineres. Vosaltres sí que aneu amb el cotxe propi, eh? Jo sí que voy con el cotxe propi. Acosta una mica el micro, vale. Sí, con el cotxe propi. I teniu bon lloc per aparcar, no? Ah, sí. Al Club Natació. Muy bien, muy bien. Però aquella hora que arribeu, hi ha algun cotxe? Sí. Arribeu a les 6:30? A les 6 ja estem aquí. Quan obren la porta ja som les primeres. Ja són les primeres allà? Molt sí, bé. Sí. Vosaltres feu diferents activitats al Club Natació, eh? Sí. L'Agua Salud, empezamos con la Patricia, hacemos sí, los estiramientos. D'aquí l'enviem records, la Patricia, sí. Hacemos baile en línia. Y el recuerdo a la Patricia. Y recuerdo a la Patricia, dice. Sí, recuerdo a la Patricia. La Patricia. Molt bé. Molt bé. També en cotxe, eh? En cotxe privat, vostè. Sí, sí, també voy en cotxe porque vivo muy retirado. Molt bé. Y también llego a las 6 de la mañana, ¿sí? Y también hacemos la clase con la Patricia. Muy bien. Y si la clase una a las 6:30 de la mañana y los otros días a las 7:15, ¿no? Pues mientras en el salón de... En la sala. En la sala hacemos máquina y hacemos cosas. O sea, parada no estamos. No, no, ya veo, ya que es una actividad brutal. Sí, sí, sí. Sí, sí, tenéis todo el día para estamos, no parar. Estamos muy ocupadas. No, no, ya veo. ¿Eh? A la jubilación, ocupadas sí, total. Sí, y el jueves hacemos la clase de la Patricia, baile, que nos baile. Encanta.
Os encanta. Lo que pasa es que no está muy fijo porque la cosa no sé si se va a cuajar o no. No está católica la cosa. No. Bueno, pues aviam si us animeu. Sí. Antònia, no sé com va la veu aquesta, que tens una mica de tos. Tu ets la monitora, aviam si podem parlar. Com veus tot? Anava a dir aquesta gent gran, com veus aquest jovent? Ah, jo estupendament. Sí, no? Sí. Som molt actius, no? Sí, sí, nosaltres tenim una gent gran molt, molt activa al club, Natació Terrassa, sí. Sí, sí. I tu com valores aquesta vivència d'estar amb aquesta gent gran, però activa i sobretot que no rovellen? Bueno, estupendo. Jo m'encantaria arribar com ells, clar. O sigui, bueno, estar de la mateixa forma. Vas per bon camí, si estàs al seu costat, t'encomanaran aquesta vitalitat. Clar, sí, sí. Vostè, senyora, va amb cotxe també? Sí, soy Milagros, sí? I també voy en cotxe. Sí. Porque es muy temprano y yo vivo arriba de la zona deportiva. Ajá. Y está un poco solitario a esas horas, no anda nadie. I millor agafar el cotxe, no? Sí, i vaig al cotxe i bien, molt bé. Perfecte. Sí. Aquí veiem que hi ha diversitat, hi ha gent que va en cotxe, hi ha gent que va amb autobús, hi ha gent que va a peu. Anem a parlar una mica, Susi, a trets generals del transport que tenim. Tenim el taxi, que cobreixen, em penso, les necessitats, però potser parlem una mica més de l'última novetat que tenim dels ferrocarrils generals de Catalunya, que són tres noves estacions, no? Això ha sigut un avanç important, també. Home, no? Sí, és un canvi substancial en la mobilitat de la ciutat. O sigui, clar. Ara tenim un servei, diríem, quasi de metro. Conforme s'incrementi la freqüència dels trens, encara farà... Metro del Vallès, no? Sí, ja li diem així, però encara guanyarà més sentit quan les freqüències encara s'incrementin més, tot i que ja són molt bones a determinades hores. Clar. Per tant, fa una funció també de mobilitat interior per dintre de la ciutat. És molt important. Parlem també, m'interessa parlar de l'accessibilitat. Manuel, vols dir alguna cosa? Que aixeques la mà amb timidesa, pots aixecar bé, eh? El tema del metro també ha creat un problema. Aviam, som-hi. Ha creat un petit problema dintre a Can Tossell. A Can Tossell s'ha eliminat una línia que n'hi havia. I llavors moltes persones de Can Tossell agafaven aquell autobús per anar a comprar a Sant Pere Nord. I ara no ho poden fer. No hi ha una alternativa, aquest, no tenim una aquest alternativa. Aquest és un problema que hauria que mirar de solucionar. Susi. Sí, jo crec que ha tocat un tema molt interessant, i és un tema que la gent de barri se'l sent molt seu. O sigui, quan un barri considera que una línia d'autobús no passa per dintre del seu àmbit territorial, considera que han perdut el servei de transport públic. I el servei de transport públic nosaltres l'entenem com un servei global de ciutat, i que, per tant, ha d'estar proper a casa teva, unes distàncies determinades, però no necessàriament ha de passar per un carrer del teu barri. Clar. Llavors, el Can Tossell, per exemple, el barri de Can Tossell, sí, efectivament ja no entra per un carrer del seu barri, però sí que travessant la carretera de Matadepera tenen la parada al Pla del Bonaire. Per tant, la tenen a pocs minuts de casa seva. El que passa és que no passa per dintre del que és l'àmbit territorial del seu barri, i això la gent encara ho té molt arrelat. Però hem d'entendre que és una miqueta i donar a conèixer que hi ha proximitat i explicar on estan les parades i on està tota aquesta informació. I fer-te teu el servei de transport públic, però en el seu conjunt, no per línies, no la línia que passa al meu barri. En general. Parlant de barri, Maite, jo suposo que, clar, la policia, aneu a tots els barris, a tots els llocs, per explicar, per ensenyar el tema de la seguretat, no? Sí, i tant que sí. Nosaltres aquest any tindrem aproximadament uns 2.500 alumnes. 2.500 alumnes? Sí. Parlem de totes les edats. De totes les edats. Nosaltres comencem a segon de primària i acabem a quart de l'ESO. A més, nosaltres aquest any també hem engegat un altre, a part dels que he parlat abans, de la gent gran, també fem les AMPAs, també fem el que és... Els instituts, potser? Els instituts, sí, tots també, però també fem empreses, també fem xerrades a les empreses, vull dir que... Nosaltres ens dediquem exclusivament a la formació. A la formació de tota la ciutadania. Sí, sí, i el que parlava el Manel i el senyor del públic. Estem intentant això, que la gent sigui educada, que la gent es comporti de manera educada. Jo suposo, Joan, que en el tema de l'educació hem avançat força, però no sé si hem deixat enrere una mica els valors dedicats a la gent gran. Com ho veus? Sí. I s'ha avançat en l'educació, però el respecte s'ha perdut. Ho dic en el tema de la mobilitat, ho dic en el tema del transport, quan arriba gent gran a l'autobús, que potser s'hauria de tindre una mica més de proximitat, Susi. Sí, no, de fet, ara hi ha uns cursos que estem fent a les escoles, a tercer de primària, quart de primària, que és el Viatge amb tu, que és un curs que el que intenta és ensenyar als nens diferents aspectes del transport públic, però entre ells està
el que entenguin, doncs que hi ha seients reservats, que tu el pots fer servir sempre i quan no el necessiti una persona correcte. Per la qual està destinada aquell seient, no? Per recordar aquestes coses que és veritat que s'han perdut. Que abans, és d'educació. Això també entraria dintre el que deia abans jo, el tema de l'accessibilitat. Això també és una accessibilitat i una educació. A Terrassa podem gaudir d'aquests autobusos que tots tenen rampa elèctrica i, a més, rampa manual, que la manual no falla mai. Això ha sigut, tu saps, Susi, una lluita, un treball, una conscienciació, que per això és bo la taula de mobilitat i tots aquests recursos. Jo no sé vosaltres, com a iaio flautes o com a persones grans, com valoreu l'accessibilitat en general? Perquè jo sé que el Manuel també està en contacte amb prou barreres i també els he dit, hosti, ja que vas a la tele, digues alguna cosa, no? Exacte. Els companys de prou barreres... Ja, m'han comentat Vila, un parell de cosetes que vull treure. Primer, em diuen, tenim que continuar, sobretot, l'adaptació dels edificis públics, que ja, generalment, s'estan adaptant, però el que ja no s'adapta tan ràpidament són els comerços. I ja s'està donant al voltant de la gent de mobilitat reduïda que tot el familiars, amics, ja s'estan adonant i estan pensant que deixar d'anar a comprar aquests comerços que passen de solucionar la mobilitat, l'entrada a l'accés a les seves botigues. I llavors s'estan conscienciant de dir, bueno, pues si aquesta botiga, pues vaig a la del costat, on que jo no necessiti la rampa d'accessibilitat, me'n vaig a comprar l'altra. Això, Manuel, és una miqueta això. És una bona reivindicació, però per sort a Terrassa tenim la Comissió d'Accessibilitat, l'Oficina d'Accessibilitat, la Taula de Discapacitat, queda molta feina a fer, i aquesta iniciativa està bé, no? Ja que no és accessible, doncs me'n vaig a un altre lloc. Persones amb mobilitat reduïda sabem que poden anar a un altre lloc, sí. I regidoria, també de capacitats diverses, que això no passa a totes les ciutats. Tenim la regidoria, tenim l'oficina, tenim la taula, tenim la comissió, i un altre tema d'accessibilitat és el tema del cotxe privat. Aquestes zones, Joan, que a la teva època, o a l'època vostra, de 30 km per hora, això ni s'imaginava, però ara ho tenim, no? Sí. Una qualitat de vida per tothom. Hi ha moltes coses que no s'imaginaven, perquè jo et podria dir que al llarg de la meva carrera professional m'he sentit moltes. De coses. Però per millor, no? Bueno, per millor perquè sí, perquè és difícil, en un moment determinat és difícil ser capaç de les persones poder reaccionar. Afortunadament, amb això també s'ha guanyat, en planificar. Jo me'n recordo que vam fer un projecte de semaforització a l'Avinguda Barcelona i Jaume I, i hi havia una parcel·la que havia d'anar a una escola pública, i jo quan vaig fer el projecte ho vaig fer semaforitzant. En aquella parcel·la hi anava un cabrer amb les cabres i el diari va sortir. A l'Aragonès ha posat un semàfor perquè passin les cabres a Can Anglada. Mare de Déu. Bueno, també tenien dret les cabres a passar, no? No, et vull dir que qualsevol modificació en un moment determinat que trenca les estructures o que trenca les... La dinàmica en aquell moment... I la cultura, fins i tot. I la cultura és molt difícil. És molt difícil. És molt difícil. Molt difícil. I això que dius tu, la zona 30 és un tema que soluciona gran part dels problemes. Sí. Això és fonamental, perquè els carrers d'abans eren perquè passessin els cotxes. Aquí a Terrassa hi havia un carrer, l'Arquímedes i el Galileu, que eren dos carrers que tenien prioritat absoluta, i eren... A mi se'm va acudir, perquè els cotxes no corressin tant, canviar l'aparcament a cada illa i fer... Per anar variant. Doncs deien, aquest subnormal, qui ho ha fet, això? Què està fent ara, no? Perquè els cotxes havien d'anar fent així, a mesura que passava. Totes aquestes coses, totes eren en benefici de què? En benefici de la societat. Però era difícil d'entendre i de comprendre. I de fet, s'ha convertit en una de les estratègies fonamentals de pacificació del trànsit. L'eslàlom, el que li diem l'eslàlom. Això es fa ja a totes les ciutats. Es fa a tot arreu. A tot arreu també el que es fa, la cultura que a tu suscitarà molt, el tema de la bicicleta. És una cultura que fa anys que estem treballant i tu n'estàs contenta de la ciutat de Terrassa que tenim 150 quilòmetres per poder circular en bicicleta, no? M'agrada la bicicleta, m'agrada el vianant, m'agrada el transport, m'agraden tots els mitjans que intentin resoldre el problema que està generant l'accés d'utilització del vehicle privat.
la bicicleta, home, diríem que l'estem recolzant especialment perquè és un mitjà de transport que li veiem un potencial enorme de creixement. Només has de mirar les ciutats europees. Sí, sí, sí. I tenen altres hàndicaps que no tenim aquí. Aquí la gent pot dir a vegades és que és un, Terrassa és un pla inclinat, té molts pendents, això és un problema, per tant la bicicleta no creixerà molt. Bueno, altres països tenen altres problemes com la climatologia. Correcte. Pues que tenen neu, que tenen unes temperatures molt més fredes i en canvi tenen una utilització massiva de l'ús de la bici. Per tant, falta aquesta educació, no? Sí, falta el canviar la mentalitat i entendre que la bicicleta t'aporta moltes coses, sobretot en temes de salut, no? T'aporta a nivell individual, ja no només com a col·lectiu, sinó a nivell individual t'aporta molt. Manuel, ara ens explicaràs i també després la Maite ens explicarà com veieu la policia el tema de les bicicletes a la ciutat. Aviam si està bé, no està bé o aviam què hem de corregir. Però primer, Manuel, digue'm. Jo la bicicleta. Parlaré poc de la ciutat, la bicicleta a la ciutat. El que sí dic és que els carrers bici moltes vegades manquen de continuïtat. Això és el problema. Ara, tenim alguns companys iaioflautes que són forofos de la bici, com el Josep Ferrer, que tu coneixes molt bé. Bueno, el problema, i més que problema, és una manca. Per exemple, sortint de Sabadell a Can Déu, hi ha un magnífic carril bici, però no solament carril bici, sinó amb una vorera al costat de la carretera, per passejar, molt gran per passejar, cada dia, hi ha centenars de persones de la nostra edat passejant. Al final hi ha uns aparells de gimnàsia. Correcte, sí. Fantàstic. Bueno, però s'acaba. Tan difícil seria a Terrassa continuar allò fins a Can Bovilar i de Can Bovilar portar-lo a la sortida de la carretera Castellar i connectar les dues ciutats amb un passeig per anar i per bicicleta, seria fantàstic. De fet, la Diputació ja ha dit que farà en aquest mandat farà el que és l'itinerari bicicleta i a peu, o sigui, un espai per la peu i un espai per la bicicleta, sortint ja de Terrassa fins a Matadepera, i algun dia l'empalmarà amb el que seria el que estaves comentant tu de Sabadell fins al Bosc de Can Déu. O sigui, ara farà una primera etapa de Terrassa fins a Matadepera, que ja resoldrà moltíssim la mobilitat entre els dos municipis, que tenim una mobilitat molt lligada, amb el hoquei, el Club Egara, a meitat de camí, amb el Parc Audiovisual. Per tant, aquesta actuació han dit que en aquest mandat es faria. Per tant, perquè aquesta via no és de l'Ajuntament, és de titularitat a la Diputació. De totes maneres, Manuel, jo penso que el que és important, ja iaioflautes o les entitats que sou, que pressioneu, que feu força perquè això es pugui fer el més àgil possible, el més aviat possible. Perquè si la societat es mou, mouen els tècnics i, evidentment, mouen els polítics, que són els que remouen una mica les virolles. També, Maite, el que dèiem, el tema bicicleta. Cotxes, vianants... Com a tema personal, et puc dir que jo també soc molt amant de la bicicleta, vull dir, trobo que és un mitjà de transport molt... Aquí a Terrassa no tenim policies amb bicicleta? No, de moment no. Oi, t'ho és una altra petició? N'hi havíem tingut, hi havia hagut quan es va... quan es va remodelar el Vall Paradís, havíem tingut uns companys que anaven amb bicicleta. No sé si en un futur hi tornarà a ser, podria ser, per què no? Correcte. Jo ja et dic, com a particular, jo soc molt amant de la bicicleta, també. M'agrada utilitzar el transport, però de manera professional sí que t'he de dir que la bicicleta crea problemes quan hi ha un mal ús de la bicicleta. Clar. Quan tu vas caminant per una vorera i trobes un ciclista que va circulant per la vorera, a veure, hem de pensar que la bicicleta és un vehicle i com a tal ha de circular per la carretera. No pot anar per les voreres si no hi ha carril bici, clar. Aquí tenim, ens falta aquesta pedagogia, ens falta aquesta conscienciació. Joan, anaves a dir alguna cosa? No, vull dir, sí, estic completament d'acord. I el que s'ha de fer, jo ho entenc, o sigui, aquí ha passat un problema. Qualsevol implementació de creació d'un hàbit o d'una demanda requereix una inversió. Aleshores, la inversió, dius, si no hi ha demanda, per què haig de fer la inversió? I si no faig inversió, no hi haurà demanda. Aleshores, s'ha buscat la solució senzilla al principi, que era marcar els carrils bici damunt de les voreres, i això ha portat verdaders conflictes. Per què? Perquè, a més, aquests carrils no han sigut segregats. Han sigut carrils, d'alguna manera.
tant l'administració és conscient d'això i està canviant, però és clar, la inversió de fer un carril segregat, ja sigui la vorera o ja sigui el vial, és molt important. Ara fem una petita pausa i parlem de la inversió, perquè també és important. Tenim alguns temes, però estem a punt d'acabar. Aviam, avui el recomana de la nit dels savis, cap on anem? Aquesta setmana us recomanem, com no, el Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya. Un espai diàfan, un espai que podeu veure col·leccions d'objectes, exposicions itinerants, activitats per família, per nens, per amics, visites escolars. Ho tenim aquí a Terrassa i moltes vegades no valorem el que tenim i per això, des d'aquí la nit dels savis, obrim les portes perquè pugueu participar-hi. Abans el Joan ho deia molt bé, tenim dos temes que vull que en parlem, el tema econòmic i el tema del canvi climàtic. Evidentment, cal complir uns objectius, però hem de tenir uns diners, Susi, per poder obtenir-los, no?, aquests objectius, aquests beneficis. Clar, bueno, clar. Va lligat. Sí, el desenvolupament del pla de mobilitat implicarà recursos, òbviament. Ja es planteja una partida pressupostària. Bueno, el que s'està fent és, en el Pla de Mobilitat, el primer que hi havia era una sèrie d'estudis que permetessin desenvolupar les actuacions que marca el Pla de Mobilitat i d'allà se'n derivaran unes inversions que s'hauran de pressupostar en els nous pressupostos. Clar, s'han d'establir aquests pressupostos. Canvi climàtic, estem acabant. Mobilitat, canvi climàtic, valoreu això, no?, que a part de ser una societat avançada, una societat amb la prioritat dels vianants, també és molt important el canvi climàtic, no, Joan? Sí, evidentment. Jo diria que és un dels eixos principals, perquè ens estem jugant moltes coses de futur. I el que a mi m'esgarrifa de vegades és sentir segons quins comentaris, com per exemple el futur nou president dels Estats Units, on renuncia i diu que... El canvi climàtic. El tema del canvi climàtic. I això per mi és molt important i és una mica... fa posar una mica la pell de gallina, perquè si... A més, és una directriu que un país com els Estats Units pren una directriu d'aquestes, doncs arrastrarà molts, perquè el canvi climàtic requereix uns esforços importants de tots, del país i de la gent. Som capaços, hem de ser capaços de renunciar a coses i, per altra banda, el país ha de ser capaç també d'invertir. Clar, és que tot el món ha d'anar cap a aquesta línia. Cap al canvi climàtic hem d'anar tots junts. Manuel, suposo que totalment d'acord, no?, d'aquesta línia. Home, i tant d'acord com que he sigut professor d'un màster d'arquitectura sostenible. Ah, doncs bueno. O sigui que estava... he lluitat molt en el temps que estava treballant i he lluitat en això, he donat conferències sobre aquest tema. I aquí també teníem el nostre president, el seu cosí, que li deia que allò del canvi climàtic no tenim que anar a Amèrica. No, però vull dir, dit això, perquè és molt més emblemàtic, vull dir, a nivell local. No, aquest home és un perill. Esclar, però esclar, el ressò que té una persona com en Trump que diu aquestes coses, vull dir, esclar, aquestes barbaritats. Exacte, tenen un ressò internacional molt més important que el pugui dir el cosí del nostre president. Però és totalment important per tots aclarir els temes. Avui mateix estava jo llegint el que ha passat amb el Txernòbil, no? Sí. I jo veia que s'ha triplicat el gasto de fer l'encofrat de totes les cúpules. I jo hi pensava, bueno, i això estem pagant entre tots. On estan els que se beneficiaven d'aquesta... Això seria un altre programa, qui es beneficia de les coses mal fetes, no?, que després acabem pagant els que no hauríem de pagar. I el que diuen, no, és que no és perill. Cuidado, les nuclears són perilloses. Són perilloses. Un altre dia parlem gent gran i nuclears, aviam què ens comenten, aviam què parlen. No sé si sabeu, el 18 de desembre, un diumenge, hi ha una gran festa, una gran lluita, que és la Marató de TV3. La 25a edició. Nosaltres aquí sempre ens anticipem a la Marató i parlarem de l'ictus, parlarem de les lesions medulars i d'aquests problemes que la Marató sempre treballa i que tota la societat catalana s'aboca. Això serà en el pròxim programa de la Nit dels Savis. Gràcies.
la gent gran, com a ciutadans, tenen dret a la mobilitat.